Ei, què tal? Benvinguts i benvingudes. Avui prepararem junts una recepta molt i molt especial, una guia per crear un còmic espectacular des de zero. Esteu a punt per l'aventura? Doncs som-hi! Abans de res, però, què és exactament un còmic? Doncs mireu, és una forma genial d'explicar històries. En lloc de fer servir només paraules, el que fem és combinar dibuixos i text dins d'uns quadres petits que s'anomenen vinyetes. Penseu-li una mica, és com si féssim una pel·lícula, però dibuixada sobre el paper. Perfecte, doncs anem al gra. Per posar en marxa tota aquesta maquinària creativa, només ens calen tres coses, tres eines molt senzilles que segur que tenim a l'abast. Aquí el tenim, el nostre kit d'inici. Necessitarem uns quants fulls al blanc, un llapis que tingui la punta ben esmolada i, atenció, el més important de tot, la ment ben activada i amb ganes de crear. La nostra imaginació és el veritable superpoder aquí. Molt bé. Com en les bones receptes de cuina, a part de les eines bàsiques, sempre calen un parell d'ingredients secrets, oi? Doncs aquí també. Aquests ingredients faran que la nostra història s'entengui molt millor i quedi professional. I quins són aquests ingredients especials? Doncs la puntuació i l'ortografia. Amb els signes d'exclamació o d'interrogació donem emoció o intenció al que diuen els personatges. No és el mateix llegir un «hola» que un «hola»? I amb una bona ortografia ens assegurem que tothom que llegeixi el còmic pugui gaudir de la història sense cap problema. Vinga, ara entrem en la primera fase important de veritat. Pensar i planificar. Abans de posar-nos a dibuixar la babala, hem de tenir un bon pla. És com fer els planos d'una casa. Si ho tenim tot ben pensat, la història sortirà molt més sòlida. Per fer aquest pla, ens hem de fer 5 preguntes clau. La primera, de què anirà la nostra història? La segona, quins seran els protagonistes? La tercera, on passarà tot plegat? La quarta, quantes vinyetes ens caldran més o menys? I finalment, la cinquena, què dibuixarem i què escriurem a cada vinyeta? Per organitzar totes aquestes idees, farem servir una eina superútil, una grallella de planificació. Penseu-hi com si fos el nostre mapa del tresor. Amb aquesta grallella podrem preparar la història vinyeta a vinyeta, de manera molt senzilla i ordenada. Aquesta grella ens ajuda a dividir la història en parts més petites i manejables. Per a cada vinyeta podem apuntar què hi passa, què diu el narrador, els diàlegs dels personatges i fins i tot fer un petit esbós, un gargot ràpid. Així ho tindrem tot ben lligat abans de començar a dibuixar de veritat. Perfecte. Amb el nostre pla a punt, ara sí que arriba el moment més emocionant de tots, el moment de donar vida a la nostra història. Ara toca escriure i crear. Doncs sí, exactament això. Un cop tenim les idees ben organitzades al nostre pla, ja podem llançar-nos a crear el còmic. Ara és quan el paper en blanc comença a omplir-se de vida. A cada vinyeta podem fer servir diferents elements per explicar la història. Tenim les bafarades, aquests globus, que és on posem el que diuen els personatges. Després, els requadres rectangulars, que són per a la veu del narrador. I, sobretot, no ens podem oblidar dels sons. Les onomatopeies com pau, bum o crac donen una força increïble al còmic. Ja gairebé ho tenim. Hem planificat, hem dibuixat i hem escrit. Ara només falta el toc final, un pas importantíssim que fan tots els grans artistes. Revisar la feina per assegurar-nos que el nostre còmic ha quedat absolutament genial. Aquí teniu una llista per a la revisió final. Comprovem que els dibuixos i els diàlegs estiguen al lloc. Mirem si hem afegit sons i símbols per donar-li més vida. Repassem que no hi hagi cap falta d'ortografia. I el més important de tot, rellegim la història sencera. S'entén bé? Té sentit? Aquesta revisió és el nostre toc de màgia final. Bé, doncs ja ho tenim tot. Tenim els passos, les eines i els ingredients. La recepta és a les nostres mans. Així que ara la gran pregunta és: quina història teniu ganes d'explicar? Agafeu el llapis i a crear!